gràcies a les actes del Martí. Doncs, quan li van preguntar si adoraven l'emperador, li va dir: jo adoro a Déu, l'Omnipotent, el creador del cel i la terra, el mateix que adorem nosaltres, en el que creiem. I quan també a l'altre li va dir també si creia, si volia adorar els emperadors, també va respondre, el Guri va respondre amb veu ferma, diu: jo adoro el Déu Omnipotent. I quan va veure que el governador va preguntar llavors a l'elogi: i tu adores Fructuós? I va respondre la pantomima: jo no adoro Fructuós, jo adoro el Déu que adora Fructuós. I allí van ser, com sabeu, condemnats a mort i van ser portats per aquests carrers de Tarragona, que vosaltres trepitjareu el gol, ara després de l'Eucaristia, i arribareu fins a l'amfiteatre. Allí van ser cremats vius, en el mateix lloc on se conserva l'amfiteatre. Per tant, són records, són aspectes molt importants. Mireu, és bonic tornar a les arrels. Tots a casa nostra ens agrada recordar la família, recordar el santuari, el passari, parlem, venia d'aquí del poble, venia d'aquí d'altre. Jo he molta família, com sabeu, a Tàrrega, que va venir a Vallvia, està enterrada al cementiri, i tinc dos tietes molt estimades, també la padrina de Bateig, i una de Tàrrega, tots els caps de setmana de petits, es posaven en el cotxe i a Tàrrega, a casa l'àvia, i jugar al pati, i jugar per allí, anar al cine, i tants records bonics i tantes coses que ens ha donat moltes gràcies al Senyor d'haver-nos ajudat a viure en aquests ambients que ens van educar en una fe molt gran. El Senyor, a la Verge, pujaven a l'ermita i estaven en l'activitat allà. Penseu que les arrels són molt importants. Ho sabeu molt bé. Els arbres s'aguanten perquè tenen uns arrels. Com es tenen millor quan ve la sequera, les nostres terres, per desgràcia, ens ve molt sovint, aguanten perquè tenen les arrels fondes, com les vinyes. Tot això ens ajuda a entendre que la nostra fe cristiana també té unes arrels molt profundes. Són aquests Sant Pau, aquests màrtirs i després molts altres. I moltíssima gent d'aquesta tan senzilla, d'aquesta gent que viu en els nostres pobles, pietosos, aquesta gent que diem que són de fe capital, són gent de veritat que viu la seva fe, que se l'estima, que pateix també per la situació que veiem avui dia, a la nostra església, els nostres joves, com veiem les nostres esglésies, tampoc estem. Hem de ser persones que lluitem també per viure la nostra fe. I pensem que hi ha molta gent disposada també a estimar, i nosaltres, si estimem, donarem aquest valor, aquesta il·lusió a la nostra vida. Avui és un dia per vosaltres de peregrinatge. El peregrinatge ens fa pensar sempre que hem deixat moltes coses al darrere. Hem deixat la casa, una certa mobilitat, sempre tenen els inconvenients, els viatges, els dinars, no a casa, sinó fora, però també penseu que llavors anem de vegades a l'essència. Jo diria que l'any jubilat també és per descobrir tres coses. Primer, la nostra pròpia conversió, després aquestes arrels cristianes que us deia, i també, a mi em sembla molt important que ens fixem en els pobres, en els desvalorits. Tenim, durant aquest any jubilat, estem fent uns projectes socials, penso que una conversió de cor ens ha de portar sempre a mirar els germans, a mirar aquells que més ens necessiten, a mirar aquells que necessiten, en primer lloc, del nostre amor, de la nostra atenció. I quan parlo dels pobres, parlo no sols dels pobres econòmicament, sinó també d'aquells pobres intel·lectualment, d'aquells que estan allunyats, d'aquells que estan sols, d'aquells que potser ho tenen tot però no tenen res al final, d'aquells que viuen desorientats en aquesta vida. I nosaltres, cristians, podem fer molt. Jo avui demanaria que aquesta gràcia de jubileu, que ens rebre aquest don del jubileu, que és no tant anar a guanyar una cosa, sinó rebre el don perquè nosaltres hem fet un procés de conversió i d'acostar-nos al Senyor. Desitjo, per tant, que això sigui en el vostre cor un moment important. Per fer una referència
Església, a l'Evangeli d'avui, només dir-vos que aquest Evangeli ens parla de la sinceritat de cor, de no ser hipòcrites, de no fer d'una part viure d'una manera i comportar-nos d'una manera però per viure d'una altra. Siguem coherents en la nostra vida, siguem coherents en la vida familiar, en la vida social, també en les nostres opcions fonamentals de la vida. I demanem perquè ho siguem així, siguem gent sincera, gent que viu no una doble vida, una triple vida, sinó una unitat de vida que ens porti en primer lloc a estimar Déu sobre totes les coses i els germans. Demanem avui a Santa Maria també, li demano que ens ajudi. Ella és la reina d'aquesta catedral. Maria, com sempre, la Mare de Déu, la nostra Mare, ens ajuda a entendre millor el que Jesús ens diu i a complir